Mollet en Comú Podem ha tancat la campanya amb un acte obert al Parc de Can Molà. Aquí la cap de llista, Marina Escribano, ha fet balanç de la campanya i ha exposat a resposta a les preguntes de la ciutadania. D'aquesta manera es posa punt final a una campanya intensa que donava continuïtat a un treball previ de precampanya. Nosaltres hem fet una campanya molt de peu de carrer, com ja la vam fer el 2019 i com ens agrada fer la política parlant amb la gent. També hem tingut molts actes en precampanya i estem molt satisfets perquè creiem que hem fet arribar i hem transmès la idea, a més de tot el recolzament que hem rebut per part de les direccions de Podem Catalunya i de Catalunya en Comú.